summertime, and the living is easy. Primer que res, moltes gràcies per haver vingut, un bon diumenge de matí, veig moltes cares conegudes, farem avui la visita als Molinets, després d'haver estat restaurats. Sí, pues ahí darrere estan els taronges. Ara, tu, vol que la tires, a veuràs, con la garra. Mira, ja estan les pedrotes. Que pedres no. Ah, no, per favor. Marca tot el que és el golf de València, tot l'arc, que si teniu el mapa de l'est de la península, ese arc tan gran que forma des d'ací, que pràcticament estem en el Montgó, que és el que tanca ese arc del sud, des d'ací, en dies excepcionals, també s'ha de dir, en aquesta direcció, en direcció nord, penseu fins i tot, ja ho has vist, tota la part de, evidentment, València, Castelló i fins i tot el Delta de l'Ebre. Els edificis són molt robustos perquè bàsicament han d'aguantar tota la força del vent que incidís sobre les antenes, és a dir, les aspes del molí. Des de l'associació, dir que estem molt satisfets i molt contents de que se vagin restaurats, se vagin consolidat els molins. Era una reivindicació que portaven fent des de fa molt de temps. Menjamos la mona, no? Para ja! És a pedres.